dit també molt per la gent jove, perquè és fàcil de veure, vull dir, no és gens complicat perquè és per disfrutar. Exacte, és que jo crec que és la paraula que el defineix, un vi per passar-t'ho bé. És un vi que necessita la seva feina per fer, però en contrast és un vi que és molt fàcil de beure, és molt fresc, passa sol, allò que es diu, no? Sí. Aquests aromes de maduixa són molt de la pell del raïm, no? I llavors pots trobar algun sotabosc d'aquests. Sí, transmet molt el territori i fins i tot diria el paisatge, no? On tenim la vinya.